Benvinguts a la segona temporada de Molt de Gust, un podcast produït per la CAU i pel C. Com tots sabeu, la CAU ha passat de pares a fills, de padrins a nets i de mentors a alumnes. I aquesta segona temporada la CAU ha decidit mesclar dues generacions diferents perquè gaudiu d'aquesta deliciosa experiència. Jo som la Leito Cuenca, cantant i copilot de ral·lis, i avui tinc el plaer de compartir aquest espai amb en Xisco, que és també mon pare i és meu pilot de ral·lis. Bones. Bueno, ara ja tothom sap que és mon pare, però més enllà tu ets algo més. Què fas? A què te dediques? Què és el que t'agrada fer? Bueno, jo em dedico a l'hostaleria. Faig de camarer a un restaurant. És la meva feina de diari. I després pues, tenc passió per motors i sobretot també per la natura. Vale, ara t'has de banyar un poquet. Què és el que més t'agrada de compartir la passió per ral·lis amb jo? Home, pues, jo el que més m'agrada compartir aquests moments amb tu és la gran oportunitat que tinc de poder tenir una filla que en vez d'estar en lloc d'estar amb els seus companys fent les seves coses, pues, s'estima més estar aquest temps amb son pare, pues, aquest cap de setmanes de dir anem a fer un rally o anem a entrenar o això, i per tot tenir de vora per allò m'ompleix molt. Home, no tothom pot dir això. Que els seus fills aquest de setmanes passen els temps amb son pares en lloc de... No sé els altres. Jo, particularment, estic molt orgullós i me sent realitzat com a pare de veure que dediques aquest temps a poder estar junts. Vale, entonces el que més t'agrada és que passes temps amb jo, no la bona copilot que som. Bueno, podem dividir en 80-20. 80-20? Vale, tu com a mon pare i els pares en general sou els qui ensenyau en els fills, mos educau i nosaltres aprenem de vosaltres, però jo crec que amb aquest temps que fa que correm, algo hauràs après de jo. Bueno, sí, sempre s'aprèn, de tot s'aprèn. I de tu o de la gent de la teva generació en general, el que més m'ha aportat és en el tema de la tecnologia, internet i cercar coses per això que jo realment... Els botons del Blúnic, que se t'atrevelen. Sí, les tecletes i tota la numeració i tot això, pues, és una cosa que sempre s'aprèn i la meva generació pues, no ho va haver de tocar molt i és una cosa que s'integra molt i que m'ajuda dia a dia també, és una aportació. Tu i jo és obvi que som dues generacions diferents. Sí. Entonces, hi ha algo, una música, un lloc, un objecte o algo que te traslladi en el teu passat, què seria? En el meu o en el nostre passat? Home, ja aquí som en el nostre, no? En el nostre, pues, jo crec que aquelles cançons que escoltàvem en el cotxe... Ho sabia! Anant dur d'escola i aquelles cançons de rock que te varen posar en el seu moment i que a dia d'avui encara veig que escoltes perquè mires les teves llistes i forma part també de les teves llistes avui en dia. Jo destacaria 3. Primer, Tan sometida, que me la posaves cada matí, dia, a diari. des camí de Carostra a l'escola, hay que estudiar. I ha anat bé. I ha anat bé, no ha anat malament, s'ajunto, ha servit d'algo. TNT, de quan vam anar al concert. L'energia de matí. L'energia. I Thunderstruck, que en un any me tenies fent així, a damunt del llit. El rock en general, perquè Sí. a dia d'avui posant música o sentint cançons passades. Te'n recordes d'aquesta? Te'n recordes? Sí, home, El rock en general punxin m'ha és algo reunit que molt. està bastant prohibit en el teu cotxe. No, el que està prohibit, bé, això no vull, però... Com se diu això? No sé, la música que així que sempre és igual. Reggaeton. El reggaeton, això no me va bé. Això no va bé. No va bé. Lo demés tot. Però en general el que m'ha reunit molt és el rock, crec jo. Sí, i ara ral·lis. I ara ral·lis. Bueno, m'estresso i ara me toca jo. Tu que fas tantes preguntes i tant d'això, per què m'has duit jo avui aquí, tu? Hombre, podria haver duit a O sa per què m'has madrina. triat jo per haver-me duit aquí? Podria haver duit a sa madrina, ja que això va de generacions i famílies i ral·lis, però crec que fer-te un poquet d'homenatge com el meu pilot, que m'ha duit en el podio tantes vegades, i com a mon pare que m'ha educat, crec que és un gest ben guapo que t'he fet, no trobes? Me sent alegrat. I pots estar. Sí, davant de veres. Què més? Bueno, pues ara te demanaré una altra coseta. Home, Estrenyarem un poc més la corda, mem. t'ha agradat, no? Hombre, clar que m'agrada. Sempre les dificultats sempre són reptes.
pues ara te'n mollo un de repte. Anem. Què t'agrada més? Colcar damunt l'escenari o fer de copilot en jo en el cotxe? Cantar damunt l'escenari, l'espectacle en general, o colcar en jo en el cotxe i fer... L'espectacle el feim per totes bandes. Sí, això és vera. Això és vera. Però sí que és vera que no puc elegir una perquè la meva passió pel món del motor la comparteix amb mon pare i per això és més que un gust i anar a entrenar i córrer ral·lis i la tensió i l'estratègia i els nervis i el sortir i el compartir temps amb tu també, però és que cantar ho faig amb ma mare. Entonces és un compromís molt gros que jo no assumiré en aquest No vol podcast. respondre, no? No. Bé, ho deixem 50-50, Vinga, aquestes va. són tables. Aceptamos. És com quan dius, a quin fi dels dos estimes més? Això no s'ho pot dir. Claro. És un feo. És vera. Aceptamos el barco, idò. Cuida. I ara te faré una altra pregunta. Aquest temps que hem compartit junts en els ral·lis i les experiències que hem tingudes i el que hem après junts i tot això, què t'ha ensenyat sobre jo? Sobre tu. Sí, sobre jo. O sigui, el que hem fet junts i això, què t'ha donat a veure de ton pare? Pues la veritat és que diria que he descobert una cara teva que no coneixia. Una de les que no coneixes, no? Sí, una de les que no conec. Perquè enfadat t'he vist 30 vegades. I en els ral·lis, pues, encara més. Però el moment en què vàrem fer el nostre primer pòdio, que vàrem guanyar el Rally Sprint Llum Major en el nostre poble, Se me quedarà gravat per tota o la sigui, vida. aquest crit que vàrem pegar tots dos, que me'l va sentir mig poble, aquesta emoció, com em miraves d'orgullós, que m'he graduat en la millor nota de la universitat, pues mai en la vida m'has mirat amb aquesta cara. Entonces, descobrir aquesta cara crec que ha estat el que m'enduc en el meu cor de ral·lis, en tu. Molt bé, esperem que en venguin més, encara que no sigui... Que venguin més cares com aquesta. Jo també, que en venguin moltes. Sí. Com és el que fas tu de perfecció per col·locar-me en el moment que he d'estar, on he d'estar? Sí, bueno, primer explicar un poc què és un ral·li de velocitat i què és un ral·li de regularitat. Un ral·li de velocitat, bàsicament, és qui arriba abans, és el qui guanya, és que ha estat més ràpid. En el nostre cas és un poc més complexa perquè no és qui arriba abans, és el qui arriba en el temps exacte, en el minut exacte, amb els metres exactes. Entonces, a mi el que més m'agrada de la regularitat és que el protagonista és el copilot. Així com en els ral·lis de velocitat el famosete o el qui ho fa millor sempre sol ser el pilot, la regularitat som els copilots, els qui mos enduim un poquet l'hora bona. Teniu més tasca, tenim molta més tasca feina que un copilot de velocitat. Però bueno, tu també tens la teva feina perquè jo no te vaig cantar en curves. Aquí tu t'has de fer una bona feina d'aprendre-te tots els tramos de memòria i, a més, deixar-me comanar un poquet això com ho dus? Això és el més difícil de tot, però bueno, hem de fer cas en els moments que hem de fer cas, hem de fer un equip i és la manera de fer-ho. Sí, és vera. És que al fin i al cabo, si no feim equip... Si un és molt bon pilot i no té Exacte. I bueno, jo tinc la sort de que el meu copilot, com veiem, ets tu, ets la meva filla, i moltes de vegades que no em porten ni xerrar, amb una mirada ja mos han dit. Ja mos basta bé. Sí, i això és un avantatge. Sí, però tu, posa't a mirar per en banda, no m'ho miris tant a jo, que ja bastant ja. No mos seguis tant! No hem d'anar a cercar caragols com en el Manacor. No, bueno, qualque pic també, només xerrant de lo positiu, però no deixa... Perquè És un risc. Per molt poc a poc que anem, sempre tenim el risc de que mos passi, bueno, com mos va passar en aquell rally, que un poquet de gespa mos vàrem sortir a mig d'escampat, a cercar caragols i a trobar una entrada per sortir i encara així vàrem fer l'escratx. I això de que anant a poc és relatiu, perquè si tu te faran a una velocitat, és poc a poc, quan vas amb una recta, per exemple, tu no vas a tope. Però si tu una curva, si te diuen que aquella curva l'has de fer 60 per hora i no se pot fer 60 per hora, t'hi has de tirar com si n'hagués un demà. T'has de tirar a muerte. A muerte, que per algo. A muerte, t'has de per tirar a algo muerte. som així. Bueno, papa, pues ja això ja s'acaba i mos han preparat un parell de preguntes flash que hem d'anar contestant. Jo te les faré tu contestes i després ja diré jo a veure la meva opinió. Dispara. Estàs preparat? Pues no ho sé, després t'ho diré. Sí. Vinga, de matí hora baixa. Hora baixa. Lo de M'agrada lleure. Madrugada més per ral·li, no? A mi també m'agrada aixecar-me per quan he de ral·li i quan he d'anar a caçar.
Jo ni de matí ni hora baixa, jo som una persona de vespres. Els vespres m'inspiren, som més creativa, me ve més idees a la ment. I hi ha més ambient, i jo. Nocturna. Nocturna, sí, nocturna. Molt bé. És la cau, mig ple o mig buit? Mig ple, com me n'hi hagi, perquè la cau m'encanta. Aquí jo crec que estic d'acord, sempre mig ple. Sí, totalment, 100%. Aquesta te la demanaré, però ja és la resposta. Men. Playa o muntanya? Muntanya. No vaig de playa ni format. No vaig de playa, no. Jo, Garriga, muntanya, acampada, foc, Animalets, verdets. animalets, silenci. El silenci és una cosa que ningú aprecia. Silenci. A la playa no trobaràs de silenci. El mateix silenci que fa el teu cotxe, no? Bueno, però quan s'atura també hi ha silenci. Vale, jo... És que sí que m'acostaria. Entre playa o muntanya, però crec que tiraria més per la muntanya que per la playa, també. Mem, dispara. Aquesta també me la sé. També te la saps, perquè me coneixes molt. Cuina o demanar a domicili? Pues mira, te diré que depèn de si és estiu o si ven. En l'estiu estic tan enfeinat que demanar a domicili. Si ven, pues m'agrada cuinar. Una botelleta de vi, un pot d'arròs de fondo... Fideus de vi. Un fideu d'aquest que Per li dius tu favor. de vi. O sigui, depèn, si és hivern o estiu. Si és hivern, indubtablement cuinar. Jo demanar a domicili, Tu, perquè ja. la cuina no se m'ha perdut res més que l'aigua dels vespres. Ni escurar. Ni escurar. En la cau, tot sol o en què lites? Pues m'ho fotria de totes maneres, perquè ja te dic, segons el moment. Jo també. Tant me va bé d'una com de M'encanten les l'altra. qualitats i m'encanten la cau, així és que me'ls fotria junts, per separat, junts, o sigui que no... Sí. Hombre, jo sí que és vera que potser triaria la cau amb quelites, perquè això és per anar que me feia sa mamà cada matí antes d'anar a escola. Bueno, sí, Entonces, hi ha un component emocional que si hagués de triar, tiraria per aquí. Jo els diria tots dos. Festa multitudinària Va. o un sopar en petit comitè? Un sopar en petit comitè amb els bons amics, triats i pots, i bons. Si pots. Que amb el dit d'una mà han de bastar, que hi hagi a la taula. Sí. A jo m'ho van bé les dues, però sí que és vera que els soparets, aquest que fèiem a ca nostra, de torradeta i tal, amb els amics, estaven guais. Bé, però multitudinari a què ens referim? Un festival. No vaig de festival. Donar per tu res, un festival. No, una torradeta que siguin pots i ben avinguts. I que venguin en les mans plenes. I que no venguin de 8, si pot ser. Aquesta també me la sé. Mem, si és que te'ls has totes. Veure una pel·lícula o llegir un llibre. Llegir un llibre, no, si no té dibuixat no me va bé, jo, una pel·lícula. Una pel·lícula. També sí, encara, però... Sí. Sí, no, antes sí llegia, però després ja no... Estem la vida. Si te tires tot el dia mirant pel·lícules de Netflix, i més ara que estàs de vacances. Pues ja tenia. En hivern. Jo no, jo ara m'he tornat més de llibre que de I he de pel·lícula. reconèixer, i has de reconèixer, Què? que són més de documentals que de pel·lícules. Això sí que és vera, però la pregunta diu pel·lícula, pues jo dic Bueno, pel·lícula. pues documentals. Pues documentar. Ni llibres ni pel·lícules, documentals. Això sí que és vera. De la Segona Guerra Mundial, si pot ser. Me la sé de pe a pa. Cantar o ballar? Ara me mossegaré la llengua, anava a dir una de ben forta, però no. Quan estic normal, ni cant ni ball. I no m'agrada ni cantar ni ballar. Per veure'm cantar o ballar he d'estar... Ja, més que res perquè ets He d'estar rítmic. posseït, per dir-ho de qualque manera. Sí. Hombre, jo indubtablement cantar. És una de les meves passions. Encara, ara he començat classes de salsa, a lo millor canvia un poc la cosa. Ferro fort i no em moguis. Sac que nostra... Sí. No. No. De la barrera cap a de fora, fer la meneo que vulgui, Ja però estaria. de la barrera per endins, música normal. Molt bé. I normal no vol dir només rock, eh? Qualsevol música que no sigui patxangueo d'això. Però ja estaria. Aquesta també me la sé. Cants o moixos? Cants. En copi nostre. Sí, a més, un ca... Bé, jo... Ca sempre és fidel i sempre és sumís, i un moix sempre conserva la seva part salvatge. I no és que m'agradi dominar la gent perquè tingui un ca sumís, no? Però moixos sempre els he trobat... Van més a la seva, jo també Més. som més de cants. És que Són més sempre... carinyosos, són més teus, són com un més de la família. Un moix un dia te veu i el mateix ve que no ve, però un ca sempre que arribes a casa teva remones a quota. sempre te dones la benvinguda i això, no sé, ja m'agrada molt. Més els cants que els moixos. Vinga, i ara la darrera. Mem, El la cau fred o calent? fresquet. Fresquet, eh? Jo també, sigui Fresquet. el moment que sigui de l'any. Fresquet sempre va bé. Jo, m'acosta més, haver de remenar i dir el culet, perquè sempre se queda un poc més refredat.
Però és igual, li penso remenar que importa perquè se desferri i sigui ben fresquet, que m'agrada. Aquí estem d'acord, però una vegada estic d'acord amb alguna cosa. Bueno, en qualque cosa havien de coincidir, no serà tot brega, no? I ja estaria. Bueno, papà, això ja s'acaba, ja hem arribat al final del capítol. Bueno, quina pena. Bueno, quina pena no, perquè mos han donat una bossa de sí? mercendatge d'Aguilar e Hijos. I anem a veure què mos han donat, a part d'aquesta bossa xulíssima. Super. La cau rompre. Uop! Això tenim per berenar lo millor 3 dies, no? Això per pròxim rally, Leito. Per Project Rally, claro que sí. Per berenar de matí, claro que Vamos, de todos tipos i formes i colors. També hi ha... Això que són pegatines. sí. I d'aquí sortirem amb un sponsor. Un Ferran en els cotxes de ral·lis. Què te pareix? Hombre, mos falten pegatinas, ja molt de puestos. Sí, d'on ves? Lo de sponsor, va en sèrio, no te penses que no? Moltes gràcies a tots per escoltar aquest capítol de molt de gust. Moltíssimes gràcies a la Cau i a l'Estef per convidar-nos avui a passar aquesta estona amb vosaltres i sobretot a tu, papà, per acompanyar-me. Gràcies a tu per convidar-me. Hombre, no podria ser d'una altra manera, això. Comentar-vos que teniu el capítol sencer a YouTube i a Spotify i seguiu a les xarxes de la Cau, que allà tindreu més capítols i contingut exclusiu. Moltíssimes gràcies. Adéu a tots, a muerte. Muerte.